Amb la tecnologia de mapping, aquesta instal·lació de píxels fa coreografies en bucle. O bé, qualsevol pot provar la seva destresa intentant fer les seves projeccions a través d'una aplicació a l'iPad. És una instal·lació que agafàvem el concepte, volem agafar el concepte de pixel art i volíem fer amb aquest concepte una pantalla de píxels de 8x8 píxels utilitzant materials low cost, materials molt simples, servos d'aquests d'euromodelisme per crear una imatge visual de la imatge dels videojocs dels anys 80. Aquesta és una de les instal·lacions que es pot veure al Market Lab del Sonar Més D, la fira professional del Festival de Música Avançada i Art Multimèdia. Empreses i creadors de diverses parts del món són aquests dies al recinte del Sonar de Dia a la Fira de Montjuïc. És el cas de Ben Bengler, que ha vingut des de Londres per presentar Polímetros, un triple instrument perquè qualsevol pugui fer música. It's about how to transfer the... Es tracta de fer arribar l'experiència de fer música a un públic més gran, així que puguis simplement posar-t'hi amb els teus amics i tocar. Volem pensar en la música com una activitat més espontània, més per divertir-se, que no pas com una activitat d'alta cultura, simplement com passar-s'ho bé en un festival o en un museu amb els teus amics. Però al Market Lab també hi ha lloc per la denúncia i la reivindicació. Amb el projecte de Funambulistes, la catalana Eva Domènech dona l'opció de caminar per Europa sobre d'una passarel·la i despertar la consciència dels que hi pugen. Camines per sobre d'una barra d'equilibris, no?, que vindria a ser una corda fluixa, creuant Europa. I quan caus de la barra, caus al terra, amb les mateixes coordenades on estaves a dalt. I a partir d'aquí, el feedback audiovisual que reps, no?, que són uns vídeos amb unes cares distorsionades, la veu d'ordenador, són textos, t'estan recitant textos legals de termes i condicions a Europa, tant polítics com econòmics, com podria ser pues, les condicions del propi Google Earth o les condicions de Facebook. A més del Market Lab, al Sonar Més D també s'hi pot trobar una marató de creació d'aplicacions com el Music Hack Day, l'àrea d'exhibició Hands-on Area, workshops o conferències.